Bon dia, benvinguts a Casa Solterra. Anem a començar l'acte. Directora dels Serveis Territorials de Cultura, donar-vos les gràcies de ser aquí. Avui aquest acte competeix amb dos primers espases, no? A nivell de Països Catalans hi ha un altre acte amb en Joan Lluís Lluís i a més el juga al Barça, vull dir que això té molt de mèrit els que som aquí. Avui ens hem trobat a Casa Solterra. Casa Solterra és la seu dels Serveis Territorials de Cultura, per una banda, i també de l'oficina del president Torra. I el motiu de l'acte és honorar la figura de Josep Maria Llompart. El format de l'acte és molt senzill, un diàleg entre el molt honorable president Quim Torra i en Jaume C. Pons, que és poeta i és el comissari de l'any Llompart, del qual celebrem el centenari. Hi haurà una primera part en la que ells mantindran un diàleg al voltant de la figura d'en Josep Maria Llompart i després al final hi haurà un torn obert d'intervencions per si algú vol plantejar algun aspecte concret. Repeteixo, gràcies per ser aquí i gaudim l'acte. Molt bé, doncs moltes gràcies a tots, molt bona tarda, gràcies directora també per acompanyar-nos i a tots vostès. Intentem, amb tots els centenaris, amb totes les commemoracions que la Generalitat proposa cada any, tenir alguns d'aquests diàlegs. Enguany és justament amb Llompart i també serà amb Agustí Duran i Santpere. I avui molt content de tenir en Jaume aquí, que ens coneixem ja de fa molts anys i crec que segurament tots vostès, i per tant gairebé que m'estalvio les presentacions per entrar ja en el que seria una mica aquest diàleg, que més que diàleg jo li preguntaré al Jaume tota una sèrie de temes i ell segur que sabrà contestar-les. Probablement, almenys en el meu cas, m'equivocava al formular la frase, jo tinc un coneixement de l'obra de Llompart, de l'obra poètica, encara recordo, ara ho comentàvem, el llibre de Llamp a casa, però s'havia esborrat una mica la trajectòria pública de Llompart. I ara que han anat sortint així petites notícies de tota la seva vida i del seu activisme cívic i polític, no sé, tots plegats, o jo almenys he quedat molt sorprès, he descobert un altre Llompart, i si em permeten avui, justament aquesta tarda, no anirà tant de l'obra poètica de Llompart, sinó del Llompart, diguem, activista, del Llompart lluitador per la llengua. I potser, per començar aquestes preguntes, el que més et sobta de llegir la biografia de Llompart és que Llompart és un fill de militar. És a dir, Llompart, fins a cert punt, és un vencedor de la guerra civil. Sí, sí. I segurament educat en castellà, a més els primers anys que passa a Galícia. Explica'ns una mica com va aquesta infantesa de Llompart i com arriba en la seva maduresa aquest convenciment de que el seu país és Mallorca, la seva llengua és el català i els països catalans. Doncs mira, primer de tot, Quim, moltíssimes gràcies perquè des d'un principi vares oferir-te per dur a terme aquest diàleg. No te preocupis, no vos preocupeu, ja el faré parlar, també, en la qual cosa me sent molt honorat i molt feliç perquè hem pogut tenir una excusa per retrobar-nos, cosa que és un motiu de felicitat, en molt bones circumstàncies, parlant d'en Josep Maria Llompart en aquest any del centenari, i la veritat, tens tota la raó. De fet, quan la institució de Lletres Catalanes me va nomenar comissari de l'any Llompart enguany, que fa 100 anys que va néixer, va ser una miqueta saldem els mobles, en el sentit de dir fa molts anys que en Josep Maria Llompart ha desaparegut del cànon poètic, sembla que ningú no en parla, i això jo ho veig que també és un problema de comunicació, és un problema de quina manera establim aquests lligams en la nostra tradició immediata, i al mateix temps veig que és una problemàtica relacionada a nivell social, d'una gran desmemòria. La gent té molt poca memòria, la gent cada vegada recorda menys i pitjor. I en aquest sentit te respondré les dues preguntes que m'has fet amb dos poemes d'en Llompart, i a partir d'aquí ho exposaré.
El Dia Mundial de la Poesia, que és dia 21 de març, i aquí jo sé que els amics de la UNESCO, moltes gràcies pel recital de l'altre dia que vaig veure que va ser un èxit, enhorabona, se tria sempre un poema que sigui el que representi aquell dia tan especial i a més se tradueix una trentena de llengües. Enguany el poema va ser de Josep Maria Llompart. Aquest poema el vaig haver de triar jo, juntament amb tot el seguit de persones que la Institució de Lletres Catalanes hem coordinat aquest any Llompart, i vaig triar el poema Desamor, primera, perquè normalment tots els poemes d'en Llompart són molt llargs i per tant havien de trobar una cosa més breu i sintètica. Havien de trobar qualque poema que representés la seva cosmovisió poètica. I després jo vaig trobar aquest poema i vaig trobar que al final era molt adient perquè vaig dir, vull que el darrer vers sigui el resum de l'any Llompart. Ara veureu per què. Se diu Desamor. Com si de cop abolissin el fonoll de l'estiu, la raconada que copegen ones agitadíssimes, com si de cop prohibissin l'ossa menor, les taronges, el seu cos nu, en el capvespre de sotzenes, com si se'ns avisà, els colons morts enllotessin tot el gris de l'alba, com si les campanes es negassin a repicar, com si la barca ja no volgués sortir mai més de la nit de la cala, com si la torre de Pisa s'ensorràs finalment un cap al tard de flautes, com si les llàgrimes ja no poguessin emmalar-te l'esguard, com si definitivament et morissis en el cap de cantó de la memòria. I jo vaig dir, jo el que vull aquest any Llompart és que en Llompart no se mori definitivament en el cap de cantó de la memòria. Per tant, per mi era com un recordar, un tornant en Josep Maria Llompart. I quan diu en Blai Bona, recordar vol dir acostar les coses al cor. I han quedat molt sorpresos, perquè el que havia de ser aquest Saldem els mobles s'ha convertit en un any d'activitat frenètica. Jo tinc una agenda ministerial i és un miracle que estigui aquí perquè tothom me diu hem de fer coses d'en Llompart i ha estat un any tan gran o més que podria haver estat el que han viscut endarrere, any Papaseit o any Estellers. I això és molt gros, perquè Papaseit i Estellers no només són dos grans poetes, no només formen part del cànon, és que també són dos poetes molt estimats pel poble. I clar, que l'activitat hagi estat tan grossa o més com aquests poetes demostra que hi ha hagut molta gent. I això no només és mèrit meu, és mèrit d'un equip que han creat amb molts espectacles teatrals, amb molts espectacles poètics, espectacles musicals i molta gent. I en la qual cosa jo què he fet? Ha estat de capità de vaixell. I en aquest sentit, el vaixell ha fet una travessia aquí fins a Girona i jo estic molt content perquè han fet aquesta estada amb els serveis territorials. De fet, aquí teniu s'està en marxa l'exposició Josep Maria Llompart, constel·lació Josep Maria Llompart, que vos recomano molt perquè és un repàs de tota la seva vida i tota la seva trajectòria, i ara en parlarem. I després també perquè molta gent que fins ara havia callat, que fins ara no havia fet feina per en Llompart, ha sortit de davall les pedres. I en aquest sentit tenim molt bones notícies. La primera és la publicació de la biografia oficial d'en Josep Maria Llompart, a Quid Pro Quo, a cura de Pilar Nau, mentre em resti un bridaler, Josep Maria Llompart de la Penya, un home polifacètic al servei del país. La xerrada d'avui precisament és Josep Maria Llompart al servei del país. I després la nova editorial Moll publica ara mateix els dos primers volums de l'obra completa, i dic dos primers volums perquè seran 6 o 7. I ara l'altre dia me deien que potser fins i tot hauran de ser 8. I no és que siguin volumats, no, són volums de 700 i 800 pàgines, cosa molt bèstia. Per tant, en Llompart és notícia enguany de centenari, però tindrem Llompart a les llibreries i a les biblioteques de manera constant i continuada d'ara fins als següents 5 anys, cosa que me sembla molt bèstia. Però clar, un exemple, aquí tenim una selecció de pròlegs que va fent a Pilar Nau també, que va recollir uns quants pròlegs i és que ja són 600 pàgines. Només una tria ja són 600 pàgines. I van trobant pròlegs, pròlogues i pròloguins i diuen, és que va fer tanta feina aquest home. Però bé, abans d'anar cap en aquesta següent etapa, te contest lo següent amb un poema seu que és d'aquests poemes que segurament no el coneixeu i que una vegada l'hagueu escoltat direu quin poema, quina cosa més extraordinària. Se diu Petita història familiar i explica com una persona d'una branca dretana políticament connectada amb els militars que no varen ser favorables a la república, ans al contrari, varen tenir por de la república i que són dels bàndols dels vencedors de la guerra civil, que li va passar en aquest lot per ser un emblema de la catalanitat.
Ell ho explica millor que jo i després en parlarem. Petita història familiar que és un homenatge a Pompeu Fabra. Us he de confessar que aquestes coses no fan massa bon dir. Haver tingut una infantesa pentinada com un assolellat diumenge de gener, dreta com aquells ciris que portava la sang si els exàmens rotllaven com calia, no és motiu d'orgull ni d'ara fer-ne un ostentós escarafall. Però convé que ho sapigueu. Mon pare, ben plantat coronell d'infanteria, manava molts soldats i a una veu seva tots marcaven el pas com si els haguessin donada corda i cap no se'n queixava. El meu avi també era coronell, però aquest de la Guàrdia Civil i grassonet, algú diu que m'hi assembla. Empaitava pel camp els lladregots, furgava pels vilatges i les possessions i si s'esqueia, collia els vagabunds del camí com si fossin margarides, esbufegant i congestionat perquè era una micolla curt de la. I encara el meu besavi, que també havia estat coronell, i a no sé quina estranya auditoria condemnava aquells qui no pensaven com pertoca. Dins la butxaca encervo els retrats tot de bigotis i medalles i no us vull enganyar, quan de cap vespre els contemplo una estona tot sol amb un somriure picotejat d'agulles, se m'encenen els ulls una llum tendra, una llum que hi farem plena de besos. Doncs heu de pensar i creure que el meu pare i l'avi i el besavi eren els àngels tutelars de la meva infantesa, que Déu, o no sé qui, volgué donar-me, i em duien a fer voltes pel Born o per la Riba, i els diumenges i les festes colendes m'empolainaven i m'assabentaven de com cal que es comporti un bon minyó. Ells m'ensenyaren el parlar de casa, una casa amb reserva garantida de seient confortable a la llotja del cel, i a menysprear aquells altres que parlaven paraules del carrer, mots d'ala curta, propis d'aquella gent que el meu pare comandava, que l'avi empresonava i el besavi jutjava. Paraules sense polpa ni estatura, que gens no em servirien si m'arribava el cas d'haver de manar tropa. I se'n sortiren fins a tal punt, val a dir que nosaltres teníem mitja cama forastera, que no se'm coneixia gens l'accent. Almenys així ho asseguraven les monges que tenien cura de sonar-me aquella bona arrel tan dreturera. I quan sonava el meu nom polidíssim, un nom de coronell, José María Llomparti de la Peña, dins la festa tan tova de cotons i retòriques, jo m'alçava per damunt de tothom i em posava en el floc color de cel. Les dones de Ca Nostra s'estremien i agombolaven futurs d'aigües ben clares. Primero en espanyol i en catecismo. I tanmateix, mireu com són les coses. Jo no sé què em va passar. Va ser com si es trencassin les finestres dins la vena que em va per la mà esquerra, o com si m'enronassin tots els castells, els rius de les paraules. Jo no sé com va ser, però es morien el pare i l'avi i el besavi, i jo ja no sabia si plorar-los o obrir de bat a bat totes les portes on les paraules del carrer em trucaven. Fou aleshores quan les monges, prudents i condolgudes, remenaren el cap i a casa nostra les dones començaren un rosari de velluts. Però fa estona, molta estona d'això, i a més, no té potser cap importància. A vegades dins el sarró de vagabund em sobta un bocí de mirall que va trencar-se'm, i no res més. Camino camins de Rodamont amb una certa por que l'esperit de l'avi m'empaiti i les paraules han madurat dins mi com una fruita. Ara sóc d'elles i pot ser dels homes, perquè els mots que altre temps jo no sabia m'han abocat al poble, als difícils carrers de la ventada, als indrets ablamats on he de viure i qui sap si morir. Això és tremend. En el moment en què diu no, que jo no sé què em va passar, se'm moriren el pare, l'avi i el besavi, i jo no sabia si posar-me a plorar o obrir de bat a bat totes les portes. I hi ha les paraules del carrer. La diferència que diu és que, clar, li ensenyaren a parlar castellà. I, clar, de sobte, les paraules del carrer en català de Mallorca el cridaren i, per tant, varen madurar dins seu com una fruita. Metafòricament és espectacular. Sí, no? Aquesta idea, no? que surt al poema, no? Els mots m'abocaren
al carrer. O sigui, la llengua com el fet més important, definitiu. Ara deies tot això i a mi em recorda una mica també Llompart és el Joan Fuster del país, o sigui, és al revés, o sigui, Llompart seria el Joan Fuster de les illes. És una figura que podem situar una mica aquí, també un Joan Fuster que comença en castellà i que descobreix també la seva cultura i la seva identitat. Sí, sí. Podríem dir que en efecte és el Joan Fuster de les Illes Balears. Per començar, dues persones varen creure molt en el concepte de països catalans, en Fuster el va inventar i persones com en Josep Maria Llompart el varen perpetuar. Té aquest llibret dels anys 80 que es diu Països catalans i altres reflexions. A mi m'agradaria que en Llompart tornés a ficar una miqueta d'ordre perquè d'ençà del procés, en el mateix moment en què semblava que Catalunya havíem de ser independent, els països catalans varen desaparèixer totalment del discurs cultural, social i sociològic. I ara jo pensava que una vegada s'hagués vist que anant junts aniríem millor, ha quedat com una nebulosa, ja ningú no en parla, ja no se comenta, queda com de concepte d'ultratomba gairebé ara mateix. Però jo hi crec, jo encara crec en els països catalans. I crec en els països catalans d'en Fuster i d'en Llompart, d'un territori que compartim una llengua, que compartim una cultura, que compartim una història, i una història que durant 300 anys intenten d'una manera bastant cutre, perquè no ho han aconseguit, destruir-nos. I jo dic que el problema és que no mos han destruït ells, mos destruirà el capitalisme i el neoliberalisme actual. Això me sembla bastant trist, però bé, això són altres històries. El tema és que l'anècdota que en Llompart explica és que, és vera, ell a casa seva tots parlaven castellà, però quan anava a escoleta, quan anava pel carrer, les seves amiguetes totes parlaven en mallorquí, que és el català de Mallorca. I ell fa com aquest diàleg bilingüe que li parlaven en mallorquí i ell parlava en castellà. I a poc a poc, ell l'entenia perfectament, evidentment, però no el feia per vergonya, per lo que fos. Què va passar? Varen passar moltes coses. Una era, a més, això ho pots explicar perquè m'has dit abans lo dels militars a Mallorca que tenen aquesta estranya situació. És que és així? Sí, jo li explicava una anècdota personal, que no té cap rellevància, però resulta que vaig fer milícies al Regimiento Palma 47 de Ciutat de Mallorca. I em va sorprendre moltíssim, jo era sergent de complement, em va sorprendre moltíssim que tots els caps del regiment eren mallorquins que parlaven en castellà, però amb un accent mallorquí brutal, no? I llegint la biografia de Llompart, clar, penses que bé, que no és un cas excepcional, vull dir que hi havia una certa sortida per una certa classe social a Mallorca, la carrera militar, no? I Llompart és un d'aquests que agafa això. Per això encara trobo més brutal el trencar amb aquestes arrels, no? Perquè no ha de ser fàcil, vull dir, encara crec que un Joan Fuster que ve d'un altre ambient i arriba a la universitat i tal, però clar, un fill de militar i no només fill, net i besnet de militar, no? I de sobte fa aquest trencament d'acostar-se al poble atret pels mots, no? El poder de la llengua que et porta a fer un canvi radical en la teva identitat cultural. Un canvi absolut. Hi ha un llibre de memòries que vos recomano molt que es diu Vocabulari privat, que a més està de plena actualitat perquè en Antònia Vicenç és la corresponsal amb en Llompart. Antònia Vicenç és viva, acaba de publicar el seu nou poemari, Agafa la teva creu. Vos el recomano de manera sobirana i absoluta, perquè és una passada. Antònia és una poetassa. Doncs, quan Antònia començava a escriure, li van recomanar, parla amb en Llompart. I resulta que se varen entendre molt bé, se varen avenir molt bé i varen iniciar una correspondència pública. Diario de Mallorca anava publicant els seus articles, que eren com a cartes, i anaven parlant dels seus orígens. I aquí veiem els orígens d'en Antoni Vicenç a Santanyí, de família pobra, contrabandista son pare, i de tota una situació al sud que era de misèria, i en Llompart, evidentment, de família bona, de família amb dobbers, amb patrimoni, etc. Però tots dos arriben a la llengua per la fascinació de les paraules. L'Antònia diu que ella, pobra com una rata com era, diu que
va veure que les paraules tenien poder. Si recupereu l'entrevista que li va fer a Marina Romero dijous passat al Més Nit, torna a explicar aquesta anècdota, en aquest ambient de postguerra, de dictadura, de religiositat amb les monges i el sistema eclesiàstic, que havies d'anar a missa, que alerta amb el que deies, alerta amb el que pensaves, i diu, jo vaig veure que les paraules tenien poder, diu una Antònia, perquè si deies una paraula reia la gent, si deies una paraula s'entristien, i són molt fortes i molt grosses les paraules, i a partir d'aquí va començar a col·leccionar paraules, i així va ser quan Antònia se va fer escriptora, com a col·leccionista de paraules. I en Llompart diu que ell se va sentir enamorat de la llengua catalana quan son pare li va fer les rondalles mallorquines. Aquesta tradició de llegir a les nostres criatures abans de dormir, jo tenc la meva filla que té 6 anys i ja me diu, a veure, papa, si pots tornar a aviar per fer-me compte avui vespre. Jo, tranquil·la, si no te'l faig jo, te'l fa la mama, que tens 2 poetes a casa i de qualque cosa ha de servir. Però el tema és que son pare d'en Llompart li volia fer les rondalles i què feia? Agafava les rondalles d'en Jordi del Racó, que estaven en mallorquí, i els hi traduïen en castellà. O intentava i tot, i suava, i diu, és que no trobava l'expressió. I en Llompart un dia li va dir, mon pare, no fa falta que tradueixi, que ja ho entenc. Com que ho entens? No, perquè les meves amiguetes me n'han mostrat. I a partir d'aquí son pare li va fer les rondalles mallorquines cada vespre. I això ell diu que va ser el principi que va veure la riquesa, la bellesa i tot el que podia donar la llengua. Després, en Llompart, com tants altres, va començar a escriure en castellà, però va tenir una sort molt grossa, i és que a la seva escola, on ell anava a estudiar, hi havia una biblioteca, i aquella biblioteca servia com a biblioteca de barri també. Doncs el bibliotecari era en Guillem Colom, i en Guillem Colom és un dels poetes de l'escola mallorquina. El moviment de poesia important en relació amb el Principat, na Maria Antònia Salvà, per exemple, que en formava part, era molt amiga d'en Josep Carner, doncs aquests eren el darrer moviment que hi va haver i que se va trencar quan hi va haver la Guerra Civil. Doncs en Guillem Colom, quan va veure aquell jovenet Llompart que tenia interès, li va dir, vine, que els llibres bons els tenc amagats. I va tenir un bibliotecari que li va fer contraband de llibres, que eren els llibres que ell guardava en català. I a partir d'aquí, clar, en la clandestinitat va entrar en contacte amb l'escola mallorquina, amb tota aquesta gent. I clar, dius, però com és possible que tan jove tingués aquests contactes? Perquè parlàvem d'en Joan Fuster, però una figura fonamental del País Valencià que estava exiliada a Mallorca perquè el varen depurar i varen dir, vostè, el País Valencià no farà res, però si vol se'n pot anar al cul del món, que en aquell moment era Mallorca, i en Sanchis Guarner estava exiliat allà a Mallorca. I van dir, no, allà en Sanchis Guarner, que juntament amb en Francesc de Borja Moll volen fer el diccionari català-valencià-balear, l'Alcover Moll, que se va acabar anomenant, i per tant necessitaven ajuda de becaris, i en Llompart ja va tot d'una ajudant amb Moll, va entrar en contacte amb en Sanchis Guarner, amb l'escola mallorquina, i el varen apadrinar. Com varen apadrinar altres membres de la seva generació, que són en Blai Bonet, d'aquí l'any que ve celebrarem el centenari de naixement, per cert, Jaume Vidal Alcover i Llorenç Mollà, que se varen arribar com la nova esperança de la literatura catalana a les Illes Balears. Perquè Llompart com es guanya la vida? És a dir, ell després es treballarà a la universitat, farà d'editor a l'editorial Moll, però té unes rendes familiars que li permeten una certa dedicació a la literatura o ha de fitxar? És una molt bona pregunta que fins ara ningú no m'havia fet i està molt bé que se sàpiga aquí a Girona, al Moll de l'Os, perquè clar, és una cosa que no se comenta gaire. Què passa? És vera que venia de família coronells, de família dretana, però en Llompart era el petit de la família i va tenir uns quants germans abans que s'ho varen sablar, o sigui, ho varen rebentar tot. O sigui que en Llompart quan va venir se va haver d'espavilar. No va acabar sent militar, com bé sabeu, però en Llompart va ser funcionari. Va ser funcionari del Ministeri d'Obres Públiques a Palma. Però amb una particularitat, que hi feia mitja jornada. Ell anava de matins, feia el que havia de fer obres públiques, anava a dinar i després de dinar se n'anava a l'editorial Moll i era director literari. I per tant, ell feia això. Després és vera que va ser professor durant molts anys a la Universitat de les Illes Balears i de cursos de català, de llengua i literatura catalanes. Una miqueta com en Joan Fuster al final de la seva vida, perquè va entrar a la universitat ja gairebé en el darrer moment, que no li demanaven articles.
I sí que és vera que volia puntualitzar una cosa referent a en Joan Fuster. A nivell intel·lectual sí que és vera que comparteixen les mateixes columnes. Ara bé, a nivell creatiu no, perquè en Fuster, per exemple, sí que és vera que va fer poesia, però tot d'una em va abandonar, i en aquest sentit, obra pròpia no va fer prosa creativa, i en Llompart sí que va tocar poesia, va fer prosa creativa, va fer contes, i en Fuster se va consagrar a l'assagisme. En Llompart va fer assajos, va fer molt articulisme, però no se'l considera assagista pròpiament, se'l considera un crític literari. I en aquest sentit, la gran obra d'en Joan Fuster és un assaig disseminat, no? Que anava fent en revistes i en diferents publicacions. I per tant, en Llompart tenia un sostén econòmic com a funcionari i després totes les feines que feia. I es casa Llompart. Sí. Es casa amb una persona que serà molt important, perquè a vegades, no, la senyora Vinyes, ho dic perquè jo coneixia la Cèlia Vinyes, poeta, que té per mi unes poesies magnífiques i que també és una persona totalment desconeguda, però no coneixia la germana de Cèlia Vinyes i resulta que és la dona de Llompart. I ho dic perquè em dóna la sensació que aquest matrimoni funciona com una maquinària bastant perfecta, no? Sí. Que tots dos treballen en els mateixos projectes, quan després Llompart agafa aquesta dimensió més pública i comença a participar en una sèrie d'entitats, etc. Ho has dit molt bé, és així. No només això, sinó que Encarnació Vinyes, que va ser la seva dona tota la vida, va estudiar amb na Maria Aurèlia Capmany. I a més era de la família d'en Carles Riba. En aquest sentit, per tant, l'Encarnació va ser la persona que va situar en Llompart dintre del marc intel·lectual principatí, dintre de les elits catalanes d'aquí. I això va ser fonamental, i a partir d'aquí se va fer molt amiga d'Anna Maria Aurèlia, que s'acabaria casant amb l'amic d'en Llompart, en Jaume Vidal Alcover. Per tant, veiem que són aquest nucli de gent que està fent molta feina durant la dictadura, que acabarà eclosionant i convertint-se en les grans figures. Tu ho has dit molt bé, na Cèlia Vinyes és un portent de dona super desconeguda, que dius, però com és possible això? Doncs va publicar, per començar, l'any que va guanyar Nada de Carmen Laforet, el Premi Nadal, aquí a Barcelona, hi va haver unes quantes finalistes, dones. Una d'elles, que això ho vaig descobrir l'altre dia, va ser la vídua de Miquel Àngel Riera, que no se li coneix cap obra publicada, però va escriure una novel·la en castellà, que l'estan cercant, que va quedar finalista del Premi Nadal. L'altra finalista del Premi Nadal va ser na Cèlia Vinyes, amb una novel·la en castellà, que va ser la primera de la seva promoció, la primera que quan varen fer places públiques de professors de la postguerra, la que va tenir la primera plaça a Madrid, i no podien consentir que una dona aconseguís allò, i li varen dir, vostè ve de Mallorca, que també se va haver d'exiliar la seva família a Mallorca. De Mallorca, aquí a Madrid primera plaça, vale, ni una banda ni a l'altra, l'enviarem a Almeria. Almeria, per arribar a Almeria, des de Mallorca havia d'estar 4 dies, entre el vaixell, els trens i els burros, que explicava ella. Ara hem agafat els burros i les someres. Era increïble. Bé, si aneu a Almeria, trobareu la Universitat Cèlia Vinyes, la plaça Cèlia Vinyes, avinguda Cèlia Vinyes, un bust de na Cèlia Vinyes. És una pedagoga que va revolucionar Almeria, i a tots aquells pobres desgraciats que estaven abandonats els hi va donar una vida i un futur. I si cercau tot això, al·lucinareu, perquè li tenen una adoració que sembla una deessa ja, na Cèlia Vinyes. Igual de bona pedagoga com la seva germana va ser l'Encarnació Vinyes, que era una tia superimplicada amb els projectes educatius, que va estar superficada a la mort del dictador amb la introducció del català a les escoles, de fer els manuals d'aprenentatge de llengua catalana, va ajudar a configurar el diccionari Alcover Moll, va ajudar en l'editorial, i és una dona d'un criteri exquisit i molt bona. De fet, la primera lectora de tots els textos d'en Llompart era la seva companya, que li va donar una estabilitat emocional, li va donar una estabilitat domèstica, no ho podem negar, és així, i en aquest sentit ho creaven en la mateixa intensitat, i li va donar un mestratge i unes coneixences. O sigui, en Llompart no hauria arribat on va arribar si no hagués estat per l'Encarnació Vinyes. I no m'agrada aquesta expressió de darrere d'un gran home hi ha una gran dona, no, vull dir, al costat
d'un gran home i hi havia una gran dona, no a darrere, vull dir al costat. Abans parlaves de les elits del Principat, no? I això em porta a una reflexió de com us tenim abandonats molt sovint els principatins a la resta d'escriptors o de persones dels països catalans, del País Valencià, de Mallorca, és igual, de la Catalunya Nord. Em dóna la sensació que l'esforç que fan sempre, l'esforç titànic que es fa, i Llompart seria un exemple, des del món no principatí dels països catalans, costa des del Principat reconèixer-ho, no acostumem a mirar, i us veiem allà amb unes lluites terribles i no sé fins a quin punt ens manca aquesta solidaritat, aquest sentir-nos part de la mateixa nació. Així veig que sempre hi ha molt més, el pont sempre va molt més, diguem, directe des del País Valencià o de les Illes cap a Catalunya, que no de Catalunya cap allà. És un sentiment que a la llarga pot ser fatal. No, sempre és fatal. Patim això la mateixa manera de funcionar que Espanya, lamentablement. Espanya és centralista i si tu no estàs a Madrid, no existeixes. I això, jo sempre he dit el mateix que moltes vegades m'he hagut de barear, jo dic, aquesta gent que se fa de guais i que escriu en castellà als països catalans, els que escriuen en castellà a Catalunya, al País Valencià i Illes Balears, són els que estan més putejats de tots. Ho dic jo, i sempre ho diré. Per què? Perquè no estan reconeguts ni per la gent d'allà del seu territori. Evident, perquè agafes una llengua forastera, això per començar. Per tant, mantingueu-me en aquest sentit. Però és que no estan reconeguts pels que els haurien de reconèixer, que és des de Madrid, perquè clar, són com escriptores de províncies. Doncs jo crec que Barcelona, i dic Barcelona, no el Principat, dic Barcelona, passa el mateix. I això, sobretot, jo ho estic veient últimament a TV3, que ja no és TV3, TV3 l'han matada, l'han assassinada vilment. El que han fet amb això de Som3 i 3.cat me sembla espantós. I clar, sembla més la televisió de Barcelona, en la qual cosa, no només Catalunya, Barcelona menysprea les Illes Balears, el País Valencià, però també Girona, Lleida i Tarragona, que estan com a la mà de Déu, que no ho semblen catalans ni tan sols gairebé. I això és el mateix, perquè clar, han creat un monstre, que és Barcelona, que està fatal Barcelona, no vos recomano ni que hi anigueu. Jo visc a Vilafranca del Penedès i sóc molt feliç. Jo fa 15 anys que visc a Vilafranca i estic molt bé, però és que fa 15 anys jo ja no podia viure a Barcelona, ni perquè m'hi trobava bé, ni perquè era possible econòmicament. Jo he arribat a la conclusió que sí que es pot anar a Barcelona com a turista. Això. Si tu ara vas i dius per no patir, perquè si no vas a Barcelona i comences a patir, perquè a mi dius, ara hi vaig com hi podria anar un turista qualsevol, i bé, l'experiència aleshores és diferent, però com a ciutadà català costa, no? Sí, costa. Tornant al Llompart, ja havíem dit que avui centraríem una mica en Llompart activista, etc. I clar, aquest home posa els fonaments de tot quan comences a llegir aquí, vull dir, és l'home de l'obra cultural català, de la Federació L'Ull, a part que després serà president de l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana, em sembla que del PEN també, però sobretot parla'ns de com, ell és un dels fundadors, tinc entès, de l'obra cultural, o ja existia? S'ha de dir que jo també m'ho pensava, la pàgina web oficial de l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana i totes les biografies fetes a nivell de tal, s'havia dit que era un dels fundadors, però enguany Antoni Mir, que és el president de la Fundació Borja Moll, ha descobert que no, que en Llompart no està en els sotasignants de la Fundació de l'Obra Cultural Balear. Qui està és en Francesc de Borja Moll. En Llompart anava a les reunions, va ser soci tot d'una, però ell no és un dels fundadors. El que passa és que com que va acabar sent una de les persones més implicades i va acabar sent el president de l'entitat, que va venir molt poc després de la fundació, s'entenia que sí, que havia estat un dels fundadors, però no ho va ser. Però sí que és vera que estava allà, formava part de les reunions i tot plegat. Per entendre-ho, l'Obra Cultural Balear seria aquesta associació que defensa la cultura, la llengua catalana a les Illes Balears i se correspondria, però a un nivell molt més
petit i íntim, podríem dir, perquè ni tenim la quantitat de gent ni el pressupost, d'Òmnium Cultural. I hi ha 3 associacions vinculades entre elles a través de la Federació Llull, que són Òmnium Cultural al Principat, l'Obra Cultural Balear a les Illes Balears i Acció Cultural pel País Valencià al País Valencià. I aquestes formen la xarxa de la Federació Llull i cada any fan reunions i fan trobades i fan activitats conjuntes. De fet, jo quan me vaig donar a conèixer com a poeta amb l'antologia Pedra Foguera, antologia de poesia jove dels Països Catalans l'any 2008, va ser una iniciativa que va estar subvencionada per la Federació Llull. Vàrem anar dient a veure si ens ajudaven i vàrem existir gràcies a ells perquè érem poetes dels Països Catalans menors de 30 anys. I de fet, des d'aleshores, i gairebé ja fa 20 anys, no ha sortit cap altra antologia de poesia jove. Això també és un tema que se podria discutir altres vegades. El tema és, en Llompart va estar ficat a tots els assumptes i totes les coses que vibraven. Quan se va crear l'Obra Cultural Balear, ell en va ser president. El PEN català va ser el qui va crear el PEN català a les Illes Balears també. A les Illes. I després va acabar sent un dels fundadors, això sí, de l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana. Enguany que celebrem el 50è aniversari del Congrés de Cultura Catalana, ho dirigeix l'Esteve Plantada, que és ressorgiment, i ho van fent petites activitats, doncs s'ha dit i s'ha repetit que en Llompart va formar part de la comitiva de poetes que varen rebre tots els escriptors que se varen desplaçar fins a Mallorca. I allà, en aquelles reunions, se varen crear els estatuts de l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana. En Llompart sí que va estar allà a la fundació i tot d'una va ser el vicepresident per les Illes Balears i després d'en Tisner i d'en Josep Maria Castellet, que varen ser els primers presidents, el tercer president de l'associació va ser en Llompart. I després, clar, comences a investigar una miqueta més i estava ficat a l'editorial Moll des del principi, en la creació del diccionari, a la Universitat de les Illes Balears, l'Obra Cultural Balear, i tu dius, però d'on treu temps aquesta persona per fer tanta història? Era una energia, era una vibració. I clar, tota la feinada que va fer que toqués totes les tecles. I una anècdota molt senzilla, amb això ja podem anar al següent tema. Allà, vos recomano molt que aneu a Mallorca, no a fer visita per la costa, perquè també està fatal, tots els guiris és un desastre, col·lapse, apocalipsi, no hi ha res a fer. Aneu al centre de Mallorca, aneu a la part forana, a la part d'enmig no venen els guiris, i és fantàstic i és preciós. Però també ho estan comprant tot, no? No. Ara que tot el sol es podrà urbanitzar, no? Sí, no, ara és campi qui pugui. Per tant, aneu i a veure si podeu comprar qualque cosa abans que els alemanys. I el tema és que allà la Casa Museu Llorenç Villalonga, que vos ho recomano molt, i la Casa Museu Blai Bonet, que formen part de la Fundació Mallorca Literària, que tenen els arxius d'en Josep Maria Llompart. I tot ve per aquesta anècdota. Els darrers anys s'han descobert 7 versions de l'Estatut d'Autonomia que en Llompart guardava a casa seva. Què significa això? Han descobert que tots els partits polítics, de dretes, d'esquerres, anarquistes, antisistema, tots varen fer la seva versió del que voldrien que fos l'Estatut d'Autonomia. I tots els va consultar en Josep Maria Llompart a veure què els semblava. Que una persona d'aquest consens acabi aconseguint que tothom li tingui respecte i que li demanin parar, me sembla que simbolitza molt bé qui va ser en Josep Maria Llompart. Això és el que havíem perdut, és a dir, aquesta figura central a les illes, no? I com el pal de paller, però el referent moral, ara surt aquesta foto, aquí un renegado traïdor a Espanya, no? Sí. O sigui, una persona que, doncs, i això porta a parlar-nos del secessionisme lingüístic, no? Que d'alguna manera no sabria dir, a veure si ho dic bé, la victòria és molt justeta al País Valencià, o no sé si l'hem perdut, però que en canvi a les illes es guanya aquesta batalla. És a dir, no hi ha secessionisme lingüístic, la llengua que es parla és el català, mallorquí, i hi ha un consens ampli ara mateix. Potser Vox estaria, suposo, fora d'aquest consens, com està fora de tot, però fins i tot el PP està aquí, o estava aquí. On som aquí ara? Ara juguen a el que deis vosaltres, expressió que m'encanta, a la puta i la ramoneta, el PP de Mallorca, perquè el PP, ara fer un resum de sociopolítica de les Illes Balears és heavy metal, no ho faré, però el resum seria així: el PP va ser una dreta civilitzada com Convergència i Unió durant molts anys. Això se correspon fins que arriba Unió Mallorquina, Anna Maria Antònia Amunà.
Aquí ja la cosa se comença a complicar per veure qui era més catalanista, podríem dir, dintre dels seus paràmetres de la dreta. Això queda absolutament desintegrat en el moment que arriba Ciudadanos i el PP el lidera en Bauzá, que després se va passar a Ciudadanos, no sé si està fora, no sé si està fora, vull dir, és un d'aquests trànsfugues, no? Crec que va amb l'Espinosa de los Monteros, l'han tornat a fitxar. Efectivament. I resulta que aquesta persona arriba i s'ho vol carregar tot. I aquest sí que intenta crear un secessionisme lingüístic. Resultat, el president més curt que ha tingut mai les Illes Balears i sonada verda de tota la població que va sortir a manifestar-se contra seu. Una manifestació que no s'ha repetit més. Ara deien que en la situació d'ara potser s'haurien de tornar a mobilitzar perquè el PP d'ara fa veure que defensa el català. Na Marga Proens va fer filologia catalana. Alerta, és filòloga catalana aquesta senyora. Alerta, és més perillosa i tot. És més perillosa perquè, clar, ara, a més a més, un del PP allà no el veureu mai parlar de català, dir que això és català, diu la nostra llengua. Però la nostra llengua què vol dir exactament? Ara fan servir aquesta paraula, aquesta fórmula, la nostra llengua. I clar, pels seus més radicals, la nostra llengua, estan dient no, és com si fos el mallorquí que no és català, i per una miqueta més moderats, en canvi. Però Vox només té un programa polític, que és rebentar el sistema. Són antisistemes de vots, perquè se volen carregar tot, se volen carregar el feminisme, se volen carregar els concerts econòmics, se volen carregar el català. I el seu sistema és destruir el català. Això és l'únic programa seu. I bé, i donar suport a els toros, que ja sabia el que passa en el País Valencià. Per tant, el tema ja està molt mogut, perquè clar, el PP necessita de Vox. I per tant els diu que sí a coses com carregar-se l'oficina de normalització lingüística que se la varen carregar. Era l'organisme que teníem per defensar a nivell legal la cosa pública en català. I clar, per tant, un govern del PP que fa això, molt catalanista i molt, diguéssim, moderat no és. I això és la problemàtica. Però el que és ver és que des de Llompart no ha existit una figura de consens. En Llompart és el darrer emblema, el darrer far i la darrera figura que tenim que ho aconsegueix. Però ho deia també perquè, per reconèixer també el mèrit d'aquella generació que no només salva els mots a les illes, sinó que a més és un baluard contra el secessionisme, perquè també hi ha el gonollisme i hi ha una sèrie de moviments a Mallorca que també pretenen dir no, nosaltres parlem mallorquí, no tenim res a veure amb el català, no? Sí. I en aquells moments era perillosíssima aquesta tesi, no? Jo penso que la tasca d'aquesta generació és formidable, no? Ho és. Fixa't, parlàvem de l'Estatut d'Autonomia, hi va haver una gran manifestació per defensar l'Estatut que varen acabar votant i que de fet ara si el tornessin a votar no els deixarien perquè ens continuarien retallant llibertats. En Llompart va encapçalar la manifestació. La va encapçalar i va dur la pancarta i després va fer els parlaments oficials. I en el moment en què va sortir hi ha una anècdota molt bona. Quan va començar a parlar i ho feia amb l'article literari, amb l'article estàndard, fent la i la no fa SSS, doncs resulta que perquè en una situació solemne s'ha de fer l'article català. Català central literari, se coneix. I la gent de primeres files varen començar a cridar com a bojos mallorquí, mallorquí, mallorquí. No facis en català, fes en mallorquí. I va agafar una rebenada i va dir català, català, català. I se va acabar la discussió i tothom va callar. I aquesta frase de català, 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 encara ara jo l'he sentida milers de vegades perquè és l'expressió de dir no me toquis la pera, estem parlant en català. No, això és magnífic. Jo crec que ho hem tocat una mica tot d'aquesta trajectòria cívica, etc. Que ens hem deixat alguna cosa, ho dic perquè si ens queden 10 minuts potser algú vol fer alguna pregunta. Sí, de fet, l'única cosa que volia dir és, enllaçant amb el seu passat, volia explicar una anècdota molt bona, perquè a més de ser fill, net i besnet de coronels, va néixer a Mallorca, dia 25 de maig del 1925, que fa 100 anys, per favor. Com se nota que són de lletres, Déu meu, ho he hagut de pensar. Bé, el tema és que va néixer a Mallorca, però tot d'una
el varen desplaçar a son pare a Galícia a fer el seu darrer servei per la pàtria, la nació com a militar a Galícia. I en Llompart, o sigui, no és que no se criés en mallorquí, és que ni tan sols els primers anys no va parlar mallorquí ni el va sentir perquè se va criar a Galícia. Moltes gràcies. I el tema és que al cap dels anys va tornar. I quan va tornar, ell recordava Galícia com aquesta terra màgica, fascinant, que ho explica a les memòries, i amb els anys s'acabaria convertint en un dels primers traductors de la literatura gallega, portuguesa i brasilera. I en aquest sentit ho va fer per amor a tota aquesta vivència que va tenir de viure allà, i fins i tot, o sigui, també són 400 pàgines de traduccions inèdites que no existien, en la qual cosa dius, no només va ser poeta, prosista, crític literari, professor, editor, també va ser traductor i home de combat. Dius, és un portent, això. Però això, o sigui, arribes a la conclusió que aquesta gent, és que de debò, com s'ho feien? D'on tenien el temps? No devia dormir, aquest senyor. No hi havia televisió, no hi havia xarxes socials, no? Exacte. No deixaven fer aquestes coses tampoc. Ja no deixaven fer reunions de més de 6 persones que havien de fer aquestes tertulietes. Clar, dius, de qualque cosa mos han d'entretenir, tu. Però entretenir-se ell, que clar, això també és una passió, no només un entreteniment, és una passió. I fer-ho, com diu el títol d'aquesta xerrada, al servei del país, a mi encara ara me fa estranyar. No, és que jo penso que el que frepa de tants d'aquesta generació és aquesta vocació. Escolta, jo faig això perquè així serveixo el país. I tant. I la cosa va així, però ell perquè tenia el domini de la paraula, però arquitectes, metges, pagesos, és a dir, la gent feia això perquè servia al país. No? I tant. Molt bé, doncs potser sí que encara tenim, si volen fer alguna pregunta. Un comentari, un elogi, un insult. Sí. Aquí. Vull comentar que el vaig conèixer personalment. A més, jo tenia 15 anys com a cançó i volia ser poeta. I el meu pare el coneixia, en Josep Maria. Bueno, allà tothom se coneixia, Palma. I res, vaig anar a casa seva amb els meus poemes i vaig anar-hi diversos dies i tal, i me va publicar Lluc, que devia ser l'any 69. Els meus primers poemes me'ls va publicar Lluc. Llavors, malauradament, va venir una vena política d'aquestes d'extrema esquerra i vaig pensar, hem de fer la revolució i no hem de fer poesia, i vaig cremar els poemes que tenia. Però, curiosament, en Josep Maria Llompart tenia tots els meus poemes i són les coses que després us demanaré on està l'arxiu i potser encara els puc recuperar. Oh, i tant. Si se guarda. Una anècdota. No, és molt bona l'anècdota. A més, és molt il·lustrativa. És molt il·lustrativa perquè no és que hagi existit mai més una persona així a Mallorca, a les Illes Balears. En tots els països catalans, i m'atreviria a dir Espanya i Europa, perquè és una persona d'aquesta feina que hem dit ara, un creador per ell mateix, però d'una generositat infinita per totes i cadascuna de les generacions successives que s'anaven generant. Hi anava qualcú i ja ho fa. De fet, hi ha una anècdota molt bona i me sap molt de greu que no ho haguem pogut fer enguany, que és que en Sebastià Alsamora me va dir el mateix. El meu primer lector dels meus primers poemes va ser en Josep Maria Llompart. I un dia li varen dir que vengués amb en Pere Gené, el fill d'en Gabriel Gené Manila, que és músic i és un cantant de rock, i varen fer unes gravacions d'en Llompart, de poemes d'en Llompart, de poemes d'en Gené i de poemes d'en Sebastià Alsamora. Varen comparèixer uns jovenels i dir, Josep Maria, que vendries a gravar amb nosaltres? Vinc a gravar amb vosaltres. Josep Maria, que me podries llegir? Jo te llegeix. Josep Maria, que me podries dir qualque cosa? Va arribar a fer tanta feina aquest senyor que en el despatx que tenia l'editorial Molla, la porteta, va penjar un cartellet que de prou pròlegs i presentacions, perquè ja no podia més. I en el final era mentida. Era mentida perquè l'altre dia en Antoni Vidal Ferrando, que ha publicat llibre nou a Pro, que també vos recomano moltíssim, va dir, jo vaig guanyar Ciutat de Palma, que no tenia una editorial assignada, no sabia què fer amb aquell llibre, i vaig anar a veure en Llompart, i vaig dir, senyor Llompart, vostè què troba?
i li diu, doncs mira, m'agradarà molt publicar-te'l i m'agradarà molt fer-te el pròleg i ja farem un dia la presentació. I en Toni havia vist aquell cartellet i va quedar escandalitzat, va dir no me farà res, no. I ell ho seguia fent per convicció. I per tant, ho has demanat. A la Casa Museu Blai Bonet tenen tot el seu arxiu. I és espectacular perquè l'estan mirant, l'inventari de tot el que tenen, i cada vegada que qualsevol investigador necessita fer un treball de fons, se'n va a l'arxiu i ho troba. Perquè entre els fons d'en Llompart, d'en Villalonga, na Cèlia Vinyes, en Blai Bonet, Antoni Vilaferran, d'Antonina Canyelles i Llompart, és que ho troben tot és allà. S'ha convertit en el centre neuràlgic de la investigació ara mateix a Mallorca, perquè ho guardava tot. Per tant, trobaràs els teus poemes allà. Tens una bona excusa. Si els trobeu, ens enviareu un escrit dient que Sí. valdria la pena seguir aquesta història. Molt bé. Molt bé, doncs moltes gràcies, Jaume. Moltes gràcies, Quim. Un plaer, de debò, i espero que com jo mateix, no? Penso que en aquests moments, la paraula potser tampoc no és recuperar, no? Però tornar a copsar la importància d'un personatge que se'ns havia quedat una mica allà al costat i no li donàvem aquest valor central, un Premi d'Honor de les Lletres Catalanes, que per alguna cosa també li devien donar, no? Com tots els Creus de Sant Jordi, tots els grans premis del país. Per tant, moltes gràcies per la feina que heu fet de posar Llompart al lloc que li pertoca. A tots vostès per venir i molt bona tarda. Moltes gràcies. Molt bé. Fantàstic, moltes gràcies. Comences a dir, quina és una bestiesa. Se m'ha ocorregut això, dic.